grup d'Esquerra hem presentat esmena a la totalitat als pressupostos de l'Estat perquè no hi havia cap tipus de gest. Els hem demanat que instin a la Fiscalia de l'Estat a retirar els recursos, cosa que sí que poden fer, i d'altra, crear una taula de diàleg on s'han presentat tots els partits polítics que estan a favor del diàleg i que contemplin o integrin el que serien els partits que volen una reforma de l'Estatut o conservar l'Estatut actual, però també els independentistes perquè hi surtin representats el màxim de gent. I això sí, amb un mediador relator que permeti agafar... Se'ns demana que votem uns pressupostos, els més socials diuen, els més socials no, perquè hi ha unes partides, per exemple, de defensa que es continuen augmentant i en canvi altres partides que es disminueixen, però se'ns diu fins i tot que haurien de votar, com a mínim, se'ns va dir el seu moment perquè votéssim a favor del salari mínim interprofessional quan hem vist que al final s'ha acabat aprovant amb un decret llei. Per tant, hi ha molts aspectes que se'ns està demanant que sense els pressupostos no poden tirar endavant i en canvi veiem que a través de decrets llei sí que poden tirar. Per tant, temes com per exemple les pensions o altres temes socials perfectament es podrien tirar endavant a través de l'aprovació de decrets lleis i no fan falta els pressupostos.